avui és el primer dia d'aquest cicle de 2018 de xerrades en el Consell. És un cicle que constarà de 8 xerrades, 8 conferències, 8 debats, en els que volem complir una sèrie d'objectius. Per una banda, el que volem és plantejar debat en temes que siguin d'un calat tant polític com social important. Generar aquest debat penso que és important i és el que esperem aconseguir amb aquestes xerrades. I per altra banda, també el que volem, un dels nostres objectius principals, sempre és obrir la institució a la ciutadania, o sigui, aconseguir que les institucions públiques, que són de tothom, siguin cada pic un poquet més properes a la gent i que se perdi un poquet aquesta mística que a vegades és entrar dins una institució i passejar-se d'una manera més normal i més com si estiguéssiu a ca vostra, que és realment el que és. Bé, com he dit, són unes xerrades que se faran mensualment, generalment els dimarts, si no hi ha cap canvi de programació de darrera hora, i funcionaran fins al mes de desembre. I per encetar aquest cicle, avui tenim una pregunta, no? Tenim una pregunta que és com es treballa la creativitat. I a part d'una pregunta també tenim dues persones per respondre-la, que són dues persones que crec que representen en aquest moment el que és l'excel·lència en el treball creatiu en aquesta terra. Tenim per una banda a Laura, a Laura Gost. Ella és llicenciada en comunicació per la UOC, guardonada amb el Premi Goya 2018 per curtmetratge Woody and Woody, per guió concretament. El 2016 va guanyar el Premi Art Jove de Literatura i ha escrit i publicat diversos relats i obres de teatre. I també ha estat guionista i actriu en el curtmetratge Sad Vol de Moi de l'any 2016. No sé si l'he pronunciat bé, però el francès no és el meu. Per altra banda, també tenim en Jaume Carrió, és llicenciat en comunicació audiovisual, guardonat amb el Premi Goya 2018 per el curtmetratge Woody and Woody, per la direcció, en aquest cas, és realitzador i muntador de la seva pròpia productora, Tomavistes. També exerceix com a professor del Centre d'Estudis Fotogràfics. El 2009 va guanyar el Premi Art Jove amb el curtmetratge Caragol treu banya. És director del curtmetratge Sad Vol de Moi, des del 2016, que va guanyar el Premi Best Short Film Made in Balears in L'Evolution, Mallorca International Film Festival. I bé, jo crec que és un luxe aquí disposar d'aquestes dues persones que han hagut a bé acompanyar-nos per fer-nos unes reflexions sobre la creativitat, no? Sobre el que és el procés aquest de crear idees o conceptes novedosos, que, bueno, o relacions noves entre conceptes i idees que no són tan novedosos, no? Però, vamos, com se treballa aquesta creativitat, que és aquesta capacitat que, dic jo, que mos diferencia un poquet de la resta d'éssers vius d'aquest planeta, no? Aquesta capacitat creativa i que tanta influència ha tingut a nivell històric en àmbits tan diferents com l'art o com les matemàtiques, no? Que la creativitat al final s'aplica i s'ha d'aplicar a tot. Bé, res més, no m'enrotllaré i deixaré xerrar els experts. I després obrirem un torn de preguntes i de comentaris per incentivar aquest debat des que hem xerrat i veurem a veure com ho sortim. No? I bé, moltíssimes gràcies per venir i encantat d'escoltar-vos. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i gràcies a vosaltres per haver vingut en aquesta xerrada. M'agradaria d'alguna manera llevar-li un pot de ferro a la situació i dir que per jo això és una xerrada i no tant una conferència. Havies dit que benvinguts a tots aquí perquè és casa nostra, però honestament imposa molt aquell lloc. En qualsevol cas, m'agradaria arrencar d'alguna manera matisant una mica aquest títol de la conferència. Posa com es treballa la creativitat. Jo no estic segur de tenir aquesta resposta. Xerrant amb Laura, crec que ella tampoc m'ha dit que no la té. Per tant, si mos ho permeteu, el que farem nosaltres és una xerrada sobre com treballem la creativitat.
En aquest sentit, nosaltres el que farem és contraposar dos punts de vista per afavorir un poc la dialèctica entre tots dos. No? Tenim el punt de vista del creador individual, en aquest cas el centrarem a la figura de l'escriptor que representarà a Laura. I després el creador com a líder d'un equip, que seria la figura d'aquest cineasta o aquest director que encarnaré jo. Abans, quan ens varen dir si voldríem participar en aquesta xerrada, nosaltres varen ser els primers que vam haver de fer un procés de recerca dins el nostre procés de creació, ja que realment nosaltres no seguim cap tipus de metodologia, sinó que fem feina realment en intuïció, i som els primers que segurament hem descobert algunes coses que vos comentarem avui durant aquest procés. Abans de donar pas a Laura, vos diré que realment el que heu vengut a fer aquí és escoltar un discurs impecable amb un ús prodigiós de les subordinades que serà la part d'Anna Laura. No? Però aquest discurs d'Anna Laura vendrà interromput constantment per unes intervencions més abstractes i sempre incoherents que seran les meves i que, per favor, a partir d'ara agafeu-les com a interrupcions o talls publicitaris. Sí, bé, és cert. El que passa que amb això de parella creativa i tal, ens han dit que havien de venir tots dos i mira, t'ha tocat. Bé, tot i que, com comentava en Jaume, intentarem centrar aquesta xerrada contraposant aquests dos universos, aquests dos àmbits creatius dels quals provenim un i altre, crec que és interessant, primer de tot i a mode d'introducció, projectar el making of de Woody and Woody, que al cap i a la fi és el darrer projecte i segurament és més mediàtic i exitós en el qual hem fet feina plegats, que tot i que allà és un exemple de complementarietat i de com han posat en comú les habilitats de tots dos, sí que crec que servirà bastant per il·lustrar aquesta ingent feina en equip que suposa l'àmbit audiovisual, no? Que és inherent en el món del cine, i a més Woody and Woody és un exemple d'una feina que acaba sent un curtmetratge d'animació, però que inicialment sí que neix com una obra literària, que en aquest cas vaig escriure jo, i que per tant no deixa de tenir un origen en un procés creatiu individual, no? Que és el que comentàvem inicialment. Ara el projectam i després ja ho comentarem una mica. Ja. No t'ho dic a tu. Vale. M'he posat aquesta samarreta, és una mica així cutre, però... Estic rodant, estic gravant. Això després ens animen, no? Es pinten, es fan... No? No ens pinten? I això que està passant aquí, què se suposa que és? Un somni, una broma o...? Cúpula, ara. Un somni no ho crec. Ara. Acabo i et truco. Mira, aquesta és la bona. Definitivamente esto no es un sueño, definitivamente es una broma, de mal gusto, de muy mal gusto. Woody and Woody, així com està acabada avui en dia, és la pel·lícula que vaig imaginar aquell dia en què Anna Laura va enviar aquell text i el va llegir per primera vegada. Ell ja va veure que allà, al marge que fos o no seleccionada, hi havia un curtmetratge d'animació. Jo m'imaginava una pel·lícula d'animació amb una animació tradicional a 12 fotogrames per segon, no? Woody és especial. Sempre Woody és un parèntesis en el món del cine. I després de pensar-ho, donar-li voltes, vaig tenir clar que l'únic interlocutor a l'alçada del brillant Woody Allen, de la seva genialitat, era un altre Woody Allen. El cine i el teatre es mesclen a la quinta edició del Teatre de Barra. Fins i tot veurem en Woody Allen per partida doble en aquesta edició. La nau! Sona molt malament. Teníem molt bones referències de la obra en si i nos animamos també, com fans de Woody Allen que som, pues nos animamos a poner en marxa la producció del corto. A 12 fotogrames per segon se necessiten 8.640 il·lustracions per poder donar vida en aquests pocs més de 12 minuts de curtmetratge. En menudo lío se ha metido. Está jugando. (Risa)
Quan la producció va arrencar, el primer que vam haver d'organitzar va ser un rodatge. Jo necessitava poder visualitzar aquesta pel·lícula abans d'arribar en el procés d'animació. A sort de llegir els actors de Woody and Woody, vàrem cercar dos intèrprets que poguessin reproduir aquest registre còmic i irònic d'en Woody Allen, no? Nosaltres primer vam saber que no serien nosaltres, sinó que serien uns dibuixos, i després vam saber que no seria la nostra veu, sinó que seria la del doblador. Però els trets d'aquests personatges animats m'ho reconeixien. Clar, el que a mi va passar també és que el reconeixia més ell que a mi, però perquè mos passava moltes hores actuant un davant l'altre. El que jo vaig demanar als actors va ser: no imiteu en Woody Allen, hem d'imitar en Joan Pera. La fisicalitat, els tics i els dubtes en la parla de Woody, però passat pel sedàs de com ho fa en Joan Pera. La imagen te sugiere siempre cómo tienes que hacerlo. Él tiene una actitud constante con las manos, ¿no? Cualquier cosa, cuando se pone nervioso, hace así. Casi que hay que doblarlo con las manos. Es el colon, el hígado, los riñones, indicios de cirrosis. Mierda, la cirrosis duele, ¿no? ¿Por qué bebes zumo de manzana? ¿Cuánto tiempo te queda? ¿Un año? ¿Un mes? ¿Tendré que pagar yo la cuenta? ¿Bona? ¿Porta? Molt bé, En Joan Pera era una peça fonamental perquè Woody and Woody tingués sentit, no?, i existís. És obvi que el diàleg té el pes fonamental de la història. Tota la informació narrativa, el 99% és tot el que està dient els diàlegs, no? I vaig escriure un mail a en Joan Pera explicant-li quin era l'objectiu d'aquest homenatge i convidant-lo a formar-hi part. La idea era muy buena, el guión era muy bueno y el personaje es muy potente. Entonces, por fuerza, algo habría de salir de aquello. Per mi el Woody Allen de tota la vida ha sigut el Joan Pera. Creo que empecé a doblarlo desde que hizo una película que se llamaba Historias de Nueva York. Y de esto debe de ser unos 30 años. Y he doblado unas 34, 35 películas de él. Per mi és la fusió de la imatge de Woody Allen i la veu d'en Joan Pera. Perquè en Joan Pera és un d'aquests dobladors que no ha intentat imitar el seu referent, sinó que ha creat la seva pròpia veu, literalment, no? Sin embargo, sí que es verdad que en mi caso y en algunos personajes le pongo un poco de mí mismo, ciertos matices míos. Y empezaría a preguntarme si ella es más despreciable que yo en realidad. Y comparativamente volvería a valorarme y a amarme. ¿Más que a ella? Naturalmente que más que a ella. Quan en Joan Pera va començar a dir les primeres frases, vull dir, va ser molt emocionant perquè les havíem sentit dins el cap tantes vegades i les estava traient talment com esperàvem. Hi ha una frase que vam emplear des del principi a la fase de recerca de finançament, que era que nosaltres volíem uns dibuixos amb una línia molt orgànica que vibrava a ritme de jazz. Pues para el corto buscábamos un estilo que resumiera todo el carácter que tiene Woody Allen, ¿no? Entonces, y queríamos que fuera algo muy conceptual. Bueno, en un principio sí que la estética iba más cargada de detalle, tenía sombras y tenía rellenos, las profundidades se marcaban también con rellenos de trazo. Y bueno, y adaptamos ese diseño a lo que es la animación. No hay que olvidar que es una animación en 2D, un estilo sencillo, con muy pocas líneas y al final lo que consigues es un producto limpio y que parece una estética pues un poco de cómic de los años 80. Una estética como muy orgánica, que recordará como a los dibujos a mano alzada, con una textura de grafito, de lápiz, carboncillo. Y tampoco que estuviera muy sobrecargado, porque teníamos en cuenta desde el principio que tenía que ser un trabajo de animación. Bueno, pero ¿no te quejarás de Diane? Jamás podría quejarme de Diane. Jamás podría hacer otra cosa que enamorarme de Diane. Como metodología, digamos que es una metodología mixta, porque utilizamos de base principal para el acting de los personajes, era unas escenas filmadas, ¿no? Y luego más adelante utilizamos una metodología que se llama Rotomation, que es adaptar figuras 3D dentro de lo que sería un plano cinematográfico. Les coses mos servien perfectament, però en el cap hi mancava algo. Porque era bastante complicado mantener el diseño de Ángel Luque. Lo más importante no es que sea una fotocopia
literal de esa persona, sino que captemos su esencia y captar de alguna manera el alma y inyectársela al dibujo. Estàvem tan obsessionats en que en tot moment semblés en Woody Allen que quedaven com a massa rígids, no? En algun moment parecían más bien primos de Woody Allen. Per tant, a damunt d'aquesta filmació que teníem, vàrem integrar un modelat 3D d'escap i després el vàrem animar damunt a la pròpia filmació. Pero les faltaba la expresión facial, ¿no? Eran unas cabezas que estaban totalmente inexpresivas. Entonces hicimos la animación facial sobre estas cabezas ya de manera tradicional. Sí que había que dar un poquito de personalidad. Si había alguna animación pues, que requería exagerar un poquito algún movimiento, pues sí que se hacía. Este es en plan acabado, ¿verdad? Uh-huh. Está cojonado todo. Jo veia l'animació i crec que no se va perdre en cap moment l'essència que nosaltres vàrem fer feina i vulguis o no, encara que sigui animació, està allà. És molt emocionant. És com si realment s'ha complert l'objectiu inicial i el que jo imaginava dins el meu cap en escriure el text. Una de les parts més gratificants del procés de producció d'una pel·lícula és el enregistrament de la banda sonora. Va anar fluidíssima. A la primera hi va haver química, una explosió de química, tots vàrem fer un petit assaig allà i bum, endavant, i se va gravar tota d'una estirada. L'estil de la música de Woody havia de ser forçosament swing. Fem un homenatge a Woody Allen, per tant, hem de fer una banda sonora que sigui un univers de jazz. Que fa Dixieland, fa jazz, fa swing antic. Ell va afegir un tipus de sonoritat d'alguna manera ingenua, d'alguna manera infantil. A mesura que van canviant els temes, doncs, la música va acompanyant i hi ha molts punts que va reforçant. De manera que la música no la podem deixar apartada com si fos un pianista que està allà en el bar de fons. Woody Allen frente a Woody Allen es el eje de un cortometraje español en el que el director de Manhattan conversa consigo mismo. Una historia de animación que nos acerca a la vida y la carrera del cineasta. Para mí, Woody es un corto especial. El resultado para nosotros es óptimo. Desde mi punto de vista, después de haber trabajado en otros proyectos, me parece que es una obra maestra. Para luego no solo que veas que se mueve, sino que además acaba teniendo la voz de Joan Pera, pues me parece alucinante. Me ha gustado mucho doblar a Woody Allen y para mí ha sido un honor. El resultat final, sabeu, aquesta admiració que tothom de l'equip artístic, tècnic, té per Woody Allen. O sigui, estar treballant en el meu estudi, escoltant i mesclant i editant la veu d'en Joan Pera, una passada. El meu somni, la fita definitiva que m'agradaria assolir és que amb Woody Allen arribés a veure el curtmetratge i fins i tot que m'es pogués traslladar que li ha agradat l'homenatge que li hem fet. I d'alguna manera m'agradaria dir-li que tot això que hi ha aquí ficat és fruit d'haver pogut assistir cada any a veure les seves pel·lícules. El resultat ha sido muy bueno, o sea que felicidades. Bé. Gràcies. Bé, com comentàvem en el principi, tot i que aquest no vagi a ser l'eix de la xerrada d'avui, Woody amb Woody sí que és un cas de complementarietat absoluta entre diferents habilitats de tot un equip molt gran de persones. No? Xerrem d'un treball de molta gent i, a més, d'una feina que se va allargar molt en el temps per les seves característiques i per els recursos que requeria. De fet, Woody amb Woody, tot des del primer moment, des que neix el guió fins al final, va superar 3 anys i mig de feina. No? En Jaume i jo, com a creadors, hem estat una mica les cares visibles i, com deien al principi, ell pertany al món audiovisual des de sempre, mentre que jo, abans d'entrar a guió, provenia bàsicament del món més literari. No? Havia escrit narrativa, teatre, però en el món audiovisual, en els projectes que han fet dins aquest àmbit, sí que hi hem posat en comú les capacitats o el que més domina un i l'altre.
Només molt breument, per acabar d'enllestir aquest tema, i per els qui no ho heu escoltat, no, o els que pugueu suportar escoltar una altra vegada, perquè tinc sensació que n'han xerrat moltíssimes vegades ja de Woody and Woody, una mica apuntaré s'origen. No? S'origen, com alguns sabreu, és una convocatòria de teatre de barra que partia d'una premissa que era que la peça havia d'estar centrada en l'univers o la personalitat d'un director de cine. Això, com també explicaré una mica més endavant, per jo fer que hi hagués aquestes pautes no suposava una limitació, d'un punt, com entès d'una manera negativa, sinó que a mi em va ajudar bastant a acotar tot, dins tot el ventall de possibilitats creatives que té un escriptor quan s'enfronta en el paper en blanc, el fet de saber que havia de cenyir-me en aquesta premissa i a d'altres que són inherents en aquest format de teatre de barra, me va ajudar bastant. No? Vaig elegir Woody Allen com a aquest director homenatjat perquè m'agrada especialment el seu cine i perquè me feia ganes d'explotar uns elements que, com també desenvoluparé més endavant, m'estimulen especialment i que són els diàlegs. No? El que passa que, a diferència d'altres obres, on d'alguna forma com a autora m'he vist obligada a crear des de zero un personatge i a partir d'aquí ja de desenvolupar la seva personalitat i els diàlegs que li atribuiré, aquí ja partia d'una veu preexistent, ja existia el personatge, existia amb uns atributs i un univers que estan molt interioritzats i molt arrelats dins l'imaginari col·lectiu cinèfil, sobretot, i per tant vaig poder partir d'això. Quan vaig tenir la peça enllestida, li vaig mostrar en Jaume i ell va dirigir l'obra de teatre, però en un moment molt incipient, de fet, just quan li vaig mostrar la peça, ja va intuir que ja hi havia la possibilitat de dur aquell projecte en el seu terreny. Que jo, honestament, vaig disfrutar de dirigir la peça teatral, però, disculpeu la provocació, però jo no me sent còmode en la idea de crear a dins, diguéssim, un art efímer com és la representació teatral, no? D'alguna manera, i supos que això va lligat a la vanitat intrínseca de qualsevol creador, jo me sent més còmode treballant o creant amb alguna cosa que pugui d'alguna manera transcendir-nos, no? Jo, per altra banda, jo record que en el moment en què li vaig dir a Laura que crec que això quedaria molt bé com a curtmetratge d'animació, ella em va dir, ah, molt bé, sona molt bé, i de quant de temps estan xerrant? I jo li vaig dir, home, jo així avui diria que haurien de mestir 2 anys de feina. Record el xoc que això li va suposar, no? I que supos que també era un poc fruit, no?, d'aquesta manca de perspectiva temporal d'una persona de 20 anys que tenia en el moment en què va escriure Woody and Woody. Per altra banda, aquests 2 anys també xoquen moltíssim amb una cosa que na Laura no us dirà segurament per humilitat, però na Laura va escriure Woody and Woody amb un dematí. I això, evidentment, quan de sobte te diuen que perquè allò que tens ara mateix en paper acabi sent una realitat que pugui conèixer molta gent, necessitant 2 anys de feina, evidentment, supos que impressiona o de sobte sents un vertigen espectacular. De totes maneres, m'agradaria recordar una cosa que tu ja has dit, me vaig equivocar bastant perquè al final van ser 3 anys de feina. 3 anys i mig, sí. No, és cert, jo crec que en aquell moment me faltava millor aquesta perspectiva que també dona la pròpia edat, no? Quan tens 20 anys, que te diguin 2 anys de feina, clar, te deu pensar, si es fa 2 anys, just era major d'edat, no? 2 anys per jo és molt de temps. I per altra banda, crec que hi va un altre factor que va contribuir en aquella expressió de vertigen, no? En aquell xoc, i és que, com també ara comentarem a continuació, dins l'àmbit de l'escriptura, no? dins el món o l'univers de l'escriptor, hi ha com una més facilitat, és possible que sigui més immediat el temps que passa entre que arriba la inspiració, la idea i que aquesta se plasma. No? En canvi, això contrasta amb tot el procediment que s'ha de seguir perquè una idea que finalment haurà d'adoptar la forma d'una pel·lícula arribi a plasmar-se, no? Arribi a existir. De fet, hem intentat dividir una mica aquesta xerrada en blocs,
més que res per no resultar redundants i per no repetir-nos, i també perquè hi hagi una mica d'ordre, no? Per a nosaltres mateixes ens ajuda a orientar-nos. I en el següent bloc ens agradaria anomenar d'una manera breu les que consideram que són particularitats característiques d'un i altre àmbit. Recordem que ens referim a la figura del creador individual, que aquí representat per l'escriptor, versus ser des líder d'un equip de professionals que en aquest cas encarnaria en Jaume com a cineasta. Començaré jo per el que considero que són atributs o característiques pròpies de l'àmbit de l'escriptura, i en primer lloc, com ara comentava, l'autor té un control absolut damunt la seva obra i també una capacitat de gestionar els temps que no existeix en l'àmbit audiovisual. D'alguna forma, això té a veure amb la flexibilitat que també té per escriure a qualsevol lloc i en qualsevol moment, i això se tradueix, com deia, en aquesta possibilitat de plasmar de manera immediata una idea sobre paper. De fet, només se necessita un llapis, boli o paper, o, com és el meu cas, un ordenador, ja que jo reconec, no sé si, supos que sí, pel moment en què he viscut, però jo necessito, quan escric una peça, ja sigui narrativa o teatre, veure-ho en format impremta, no? Perquè és el que estic acostumada a veure quan llegeixo un llibre. Per tant, jo ja calculo la mida que tindran els paràgrafs, m'agrada dominar-ho i m'acostaria molt d'escriure un relat en llapis ara mateix en boli. Per tant, d'alguna manera, a l'àmbit literari s'obre pot existir tan bon punt el director decideixi que està enllestida, no? quan posa fi. Els factors aliens o externs en el propi autor ja tindrien lloc quan té ja la intenció de que aquella peça arribi a més gent, no? Per tant, ja s'etapa d'edició o de distribució. Però la resta d'obstacles en els quals ha de fer front l'escriptor fins en aquell moment, fins al moment que posa el punt i final, només se relacionarien amb eventuals bloquejos que pugui patir o un esgotament mental, no? També, que evidentment pot passar. En cine és una mica diferent. En cine sí que el director tot sol i per ell mateix no podrà aconseguir de cap manera veure la pel·lícula acabada en el moment en què ell tingui idea. El procés s'allargarà molt més, com explicarà ara en Jaume. Sí, durant aquesta xerrada dic moltes vegades jo, per favor no ho confongueu amb un acte d'egocentrisme, sinó que vos vull recordar que no vull xerrar en nom d'altres cineastes, sinó que evidentment vull ajustar-me en el cas o l'experiència viscuda fins ara. Segurament haureu sentit moltes vegades aquest gran eslògan que li posen al cine, no? El cine és el setè art. Si el cine és el setè art, dic jo que el deu fer un artista, no? Clar, nosaltres normalment xerram de la figura del director de cine, però quan xerram de director de cine l'hem d'alguna manera matisar bastant, perquè existeix la figura del director que és creador o autor, i també existeix la figura del director que és professional o artesà, però fins i tot, i com intentaré desenvolupar més endavant, la figura del director empresari i fins i tot psicòleg. En qualsevol cas, el que crec que està clar és que el cinema deu ser l'únic art que no té un clar artista per firmar s'obra. Sense anar més en fora, tot i que respongui més, suposo, a motius industrials, el cinema durant la història ha passat de ser reconegut a cada pel·lícula amb el nom del productor, diguéssim, una pel·lícula de, i xerraven de productor, a passar a ser, i crec que ara ja avui en dia de manera més unànima, una pel·lícula de, i dèiem, el nom del director. De totes maneres, això me crea bastant de conflictes a l'hora de xerrar d'una pel·lícula de Jaume Carrió, per exemple, o de xerrar simplement d'una obra meva, perquè cada vegada que ho dic sembla d'alguna manera que m'oblid que això realment és fruit d'un treball en equip sense el qual realment no podria haver existit. En qualsevol cas, considero que és bastant frustrant fer feina dins el setè art sense poder-te considerar un artista.
Bé, jo crec que efectivament, i enllaçant el que comentava en Jaume, des del moment que el cine esdevé ja no només un art, sinó una indústria tan potent i amb una repercussió també tan notable a nivell social i sobretot a nivell econòmic, i tenint en compte també que efectivament xerraríem d'autoria quan ens referim en aquell segell inconfusible, no? En aquella empremta que és única, que és identificable i que és imprescindible per entendre l'obra que estem gaudint, crec que, com dèiem, més enllà de les variacions històriques que ha patit el concepte d'autor aplicat al cine, sent fa moltes dècades associat en el productor i després en el director, crec que avui en dia és just reivindicar que l'autoria pot recaure en diferents rols en funció de la pel·lícula de la qual estem gaudint. Així, per tant, evidentment, hi haurà pel·lícules on el director és esclar autor, entenent que és el seu segell, és que és indeslligable de l'obra en qüestió, però a vegades hi pot haver pel·lícules a les quals l'actor és l'autor, no? Perquè sobre ell recau tot el pes fonamental de la història, o a vegades ho serà també el guionista, entre d'altres. Jo crec que aquesta transversalitat o aquesta amplitud de mires, que a poc sí que s'està assumint per part de la indústria, és positiva, però tot això ho estava dient perquè, a pesar de tot, crec que en Jaume, d'ara endavant, en aquesta conferència, se pot permetre xerrar d'ell mateix com a director, autor i artista, perquè qualsevol persona que hagi vist les seves obres més personals, com Chatbot Limoges, com Caragol Treu Banya, com la pel·lícula que estrenarem properament, Hostal Orion, hi podrà identificar una forta personalitat que el converteix en un autor i no només eventualment en un artesà o empresari o psicòleg. Bé, ara, a continuació, xerrem una mica del concepte de límit aplicat a l'àmbit literari i l'àmbit audiovisual. Límits mentals i també límits logístics, no? Veurem que en funció d'un i altre món abunden més o és d'un tipus que és de l'altre. A l'àmbit literari, concretament, jo diria que en general podem pensar, i no anirem molt errats, si dèiem que no hi ha límits més enllà de la imaginació, dels límits mentals de l'autor, no? Per dir-ho d'alguna manera, podríem afirmar que a l'àmbit literari hi ha més límits endògens, mentre que a l'àmbit audiovisual hi hauria més límits exògens. No? Disculpeu, en Laura no ho pot evitar. Val? El que vol dir en Laura és que hi ha limitacions que són internes nostres, psicològiques, que serien les endògenes, i n'hi ha d'exògenes, que seria qualsevol factor extern a nosaltres de qualsevol índole que pot d'alguna manera afectar l'acte creatiu. Val, gràcies, Jaume. El que passa és que, bé, jo vaig estudiar grec a batxillerat, a etimologia, i aquestes paraules me varen fascinar, no? I per tant me feia molta il·lusió emplear-les i vaig dir quina millor ocasió que una conferència a la sala de plens del Consell de Mallorca. Per tant, si m'ho permets, crec que aquesta sala permet una dosi tolerable de solemnitat. Vale. Bé, com deia, i continuant amb els límits, ara m'agradaria entrar en uns límits que se refereixen més a la personalitat en el tarannà de l'autor. No? Els primers que comentaré poden tenir potser una connotació negativa i se refereixen a que si pensam en la quantitat ingent d'obres literàries que existeixen, moltíssimes més que pel·lícules, bàsicament perquè la literatura és molt anterior en el cine, el fet de pensar, quan ets escriptor, que la teva val la pena, és a dir, que la teva ha d'arribar en el públic, que aportarà alguna cosa especial o diferent o original, implica que has de tenir una elevada autoestima, per no parlar directament d'un ego innegable, no? I fins i tot podríem xerrar d'una certa vanitat o supèrbia, no? De totes formes, és necessari que existeixi, supòs, si no, no arribaries a passar el filtre. M'imagino que no existeix un escriptor d'èxit i a lo millor un escriptor simplement que sigui molt, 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 molt humil, perquè, ja dic, si vols que allò vegis llum, t'hauràs de creure i hauràs d'estar convençut que val la pena que així sigui. I ara, a continuació, també podríem xerrar d'un límit o d'un factor important que ha d'existir i que aquí sí que seria més positiu, i és el de la valentia, la fortalesa i la autoconfiança.
perquè de la mateixa manera que has de creure que allò val la pena que se llegeixi, escriure, tal com passa amb altres manifestacions artístiques, implica exhibir-se, implica mostrar una part molt íntima de la teva persona, o com a mínim això és inevitable que passi quan escrius des de l'honestedat. Per tant, des del moment en què allò tan íntim surt fora i és llegit per altres, has d'estar preparat com a autor perquè t'arribin totes les valoracions i opinions alienes, algunes de les quals seran positives i d'altres negatives. Crec que és important ser valent, ser agosarat i també ser fort perquè les hauràs de pair, no? Si no, entraràs en una espiral d'autodestrucció, no? O de paralització i difícilment podràs seguir creant si les opinions dels altres te frenen. Finalment, un darrer límit que té més a veure, per jo, amb una autoimposició, més que límit extern, crec que és una autoimposició que s'hauria de posar sempre l'autor i és un deure respecte, té a veure amb aquest deure respecte en el lector. No? Si xerram d'escriure, més enllà d'escriure un diari íntim, perquè un diari íntim una persona hi pot plasmar reflexions o impressions d'una manera caòtica i desordenada, al cap i a la fi aquesta persona serà l'única que llegirà aquell contingut, si decideixes donar una passa i crear alguna cosa perquè te transcendeixi a tu i perquè arribin els altres, tens l'obligació de dotar aquella història d'una estructura sòlida, coherent, crear una història que sigui versemblant i que sigui també entretenguda i valuosa per al lector. Jo, hi ha autors que a vegades afirmen que no escriuen per ningú. Jo no sé si me'ls acabo de creure, però bé, és possible que sigui així. En el meu cas, sí que puc dir que quan jo escric, sí que escric per qualcú. El que passa és que se tracta d'un lector imaginari, un poc abstracte, però en el qual només atribues una única qualitat, no? I és d'una forta exigència en relació a allò que està llegint. Per tant, crec que, com deien al principi, si tu decideixes arribar a aquelles persones, tens aquest deure, aquesta obligació cap a ells. No només estaràs escrivint per tu i, per tant, aquella estructura, aquell ordre, aquella qualitat, com a mínim has d'intentar assolir-los. Si límits extens a l'àmbit literari només crec que se fan més evidents quan, com comentava inicialment, quan la peça ja està acabada, quan l'obra està finalitzada. I aquesta diria que és la diferència més important i definitiva entre àmbit literari i àmbit audiovisual, ja que, evidentment, després hi haurà la recerca d'una editorial o bé podràs optar per autoedició o per penjar la teva obra a una plataforma digital, però la diferència fonamental, i crec que la notareu quan en Jaume ara intervengui, és que les dificultats sorgeixen quan aquella peça ja ha estat enllestida. Clar, com que has comentat tantes limitacions endògenes, ja jo me centraré més en les altres, però sí que és vera que m'agradaria destacar-ne dues que serien bàsiques, sobretot a l'hora de rodatge. No? Per exemple, un director de cine, efectivament, el que ha de fer és tenir una gran autoestima, honestament, és necessari, i molta seguretat amb ell mateix. Ho dic perquè si dins el moment de rodatge l'equip te vol dubtar, d'alguna manera desconfiarà i no t'ajudarà a fer la pel·lícula la millor manera possible. No? Deixant això de banda, també descartarem les limitacions exògenes que sorgirien a partir del moment que la pel·lícula ja estigui acabada, que n'hi hauria moltíssimes, que serien les que aconseguirien que d'alguna manera aquella pel·lícula arribés i que la poguéssiu veure. I les descartarem perquè donaria per una altra conferència, però en tenim suficients que condicionaran realment com és la pel·lícula fins en el punt en què haurem de recórrer moltes vegades fins i tot a modificar la idea original. Val? Per tant, aquí el que fa, vaja, el meu punt de vista, un director de cine en respecte a les limitacions que se pot trobar és que ha d'actuar com una estratega que trobi d'alguna manera un equilibri entre el que vol fer i el que
pot aconseguir. Això fa que el seu lema en el dia a dia sigui el pragmatisme. Ho dic perquè veureu que de cada vegada diguéssim, l'acte creatiu queda com a més allunyat i se converteix més en un procés estratègic per aconseguir que finalment existeixi una pel·lícula. Fa molt poc, i arrel d'aquesta xerrada, mos van entrevistar i m'han recordar aquella frase cèlebre d'en Picasso que deia que s'inspiració mos agafi fent feina, no? I jo automàticament me'n record que vaig votar i vaig dir sí, no, que s'inspiració mos agafi amb el finançament suficient per poder donar pas a l'acte creatiu, no? Jo realment no tenia, mai havia pensat que acabaria fent un remake d'una pel·lícula, no? I que ha de fer un no, no, clar, però que ha de fer un remake d'una cita, no? I aquesta sí que a partir d'ara la firmaré jo. En qualsevol cas, això mos dona una idea molt clara, i és que el cine és molt car. Fer cine és car. Això, moltes vegades, quan algú sent el pressupost d'una pel·lícula, normalment tenim tendència a dir, clar, això és, aquests números, no? Són culpa segurament d'aquest caché indecent d'alguna estrella de Hollywood. Però, a part d'això, hi ha el problema real de que perquè la pel·lícula existeixi, i existeixi vol dir que pugui arribar fins a vosaltres, perquè la pel·lícula existeixi, ha d'haver passat per un procés professional i sobretot legal. No sé si algú és conscient d'això, però per nosaltres poder obtenir la qualificació per edats d'una pel·lícula com Woody and Woody o qualsevol curtmetratge que facem, independentment de si fem nosaltres pel·lícules amb intenció de comercialitzar-les o no, per nosaltres poder aconseguir aquest certificat de qualificació per edats que serà imprescindible per poder-la exhibir públicament, comercialment o no, això és el de menys, tothom que surti en aquest títol de crèdits haurà d'estar d'alta. Això vol dir que haurà d'haver fet feina. Ho dic perquè, si vos hi fixeu, seguim allunyant-nos un poc de lo que se consideraria crear, o de lo que se consideraria, vaja, el meu punt de vista, art, que hauria de ser una cosa molt més senzilla i sense tant de factors condicionants. No? En qualsevol cas, per tant, sense un equip de feina, jo com a creador no som res si el que vull fer és cine. Per tant, l'equip de feina són molt de professionals. L'equip de feina són dobbers i dobbers. Per tant, lo que hem de fer aquí és deixar de banda aquesta idea de creador, autor, per donar pas en aquest professional empresari que el que fa és ajustar-se a uns calendaris que venen de fora. Estic xerrant, per exemple, d'estar pendent de possibles fonts de finançament, com per exemple pugui ser del Ministeri de Cultura, si cal, o com per exemple puguin ser de les institucions que tenim, diferents institucions públiques que tenim aquí a les illes. Clar, això fa que, d'alguna manera, si haguis d'encaixar l'acte creatiu en aquests moments en què surten aquestes possibles ajudes. Vull dir, tu no pots anar per lliure, tu has d'estar pendent d'això. I de fet, quan, independentment de si aconseguim aquest finançament o no, segurament no serà suficient. Hi ha molta gent que quan xerram d'aquest tema diu, i què passa amb el finançament privat? I jo dic, jo perfecte. Si coneixeu algú que vulgui invertir en un curtmetratge, jo estaré encantat de conèixer-lo, però clar, no sol ser habitual que un empresari de sobte digui vulgui invertir en un curtmetratge. Si hi vol invertir, d'alguna manera l'haurà de rentabilitzar aquesta inversió d'alguna manera, evidentment a canvi de publicitat, sigui dins la pel·lícula, sigui en el format que sigui. Però ara imagineu-vos que nosaltres deim que el nostre projecte és en Godzilla. Val? Tu dius, el nostre projecte és en Godzilla i és molt guai. És un bitxo molt agressiu i és molt guai. Clar, qui vol finançar en Godzilla?
les institucions públiques segurament no el voldran finançar perquè, i és normal, i jo hi estic d'acord, els criteris de puntuació per accedir a això, moltes ajudes, evidentment el que estan demanant és que d'alguna manera els projectes estiguin enllaçats culturalment o en el patrimoni del lloc on s'aixequen. No? Per tant, nosaltres els hi presentem en Godzilla. Anem a pensar en el possible finançament privat, per tant un empresari, i l'empresari diu, val, en Godzilla està bé, però a jo m'agrada més en Mickey Mouse, perquè en Mickey Mouse és mono, no? Vull dir, a Mickey Mouse li agrada a tothom, en Godzilla potser no. Per tant, nosaltres no tenim més remei que anar a l'origen de la nostra idea i modificar-la, pragmatisme, perquè encaixi en les necessitats de lo que s'espera i acabam entregant un Godzilla amb el cap d'en Mickey Mouse. Sí, gràcies, Jaume. Bé, perdoneu aquesta imatge tan grotesca, especialment perdoneu els fans d'en Godzilla i d'en Mickey Mouse, no teníem cap intenció de corrompre aquestes dues icones, no, tan arrelades dins l'imaginari col·lectiu. Però bé, continua. Un pic que hem aconseguit el finançament, nosaltres començam a activar un procés de recerca dels millors professionals possible per poder fer la pel·lícula. Clar, aquí, en aquest sentit, jo evidentment sé que perquè la pel·lícula quedi com me l'imagino, necessito en els millors. Això és una cosa que per jo és molt bàsica. Això fa que, per tant, una altra vegada ja xerram de calendari. Això fa que un rodatge que podria ser potser 3 dies se vagi allargant o endarrerint durant mesos, no? Perquè estic convençut de que sense aquells professionals concrets no aconseguirem que la pel·lícula quedi així com està imaginada en aquest moment. Aquí m'agradaria també destacar que a dins l'equip tècnic en general, jo en el món del cine o de l'indústria audiovisual, hi veig una certa banalització en qui podria ser cada figura d'aquest equip tècnic. Ho dic perquè a mi moltes vegades m'han telefonat i me diuen coneixes cap sonidista? I jo dic sí, un parell. I diu, no, és igual, passa'm un número. I jo dic, però què vol dir coneixes cap sonidista? Hi ha uns sonidistes que donaran un resultat i uns sonidistes que te'n donaran un altre. I clar, i sembla que aquest equip tècnic en general està allà com a dir, no, és equip tècnic. Jo dic, no, aquests són uns artistes que aconseguiran que la teva pel·li quedi així com tu esperes. Vos imagineu, per exemple, que algú te telefona i te diu, coneixes cap actor? I diu, no, tu quan penses en un actor, penses en un que s'ajusti al personatge que estàs cercant. No te serveix qualsevol. Per tant, jo dic, jo no entenc que sigui en que li serveix qualsevol persona a l'equip tècnic, no? Sí, jo crec de fet que un poc això que comenta en Jaume sobre aquesta necessitat d'ell com a director de comptar amb un equip que estigui a la seva alçada per poder veure plasmada la seva obra, la seva pel·lícula, algú de vosaltres potser ho podria comparar, no? Amb la feina d'un arquitecte que per veure també enllestida aquella idea que ha projectat o que ha concebut necessita d'un equip de picapedrers o bé de professionals de la construcció, no? Jo vos convido a abandonar ara mateix aquest paral·lelisme perquè no se pot aplicar de cap manera, no se pot comprar en absolut, perquè així com en el món de la construcció, sense gaire excepcions, sí que podríem xerrar potser d'una figura més creativa, més artística, que la personificaria l'arquitecte, mentre que els obrers en general se limitarien a executar una feina tècnica. A l'àmbit de cine no succeeix això. I no només poden xerrar des director o fins i tot d'actors o guionista o d'aquests rols com a figures creatives, sinó que tot l'equip en general, pràcticament tots els membres professionals que hi acabaran fent feina, tenen un vessant creatiu, tenen un vessant artístic, idees i propostes a fer. I per tant, en Jaume com a director té una funció, aquí sí, de tractar amb certa sensibilitat aquest vessant creatiu del seu equip. Clar, i aquí és on entra la figura finalment d'aquest director psicòleg, no? Perquè
com ha dit la Laura, ja tot acte creatiu, no? És com una feina d'introspecció, però finalment traiem alguna part de nosaltres cap a de fora. No? Aquest procés tan sensible, a ningú li agrada que una proposta seva des d'un punt de vista creatiu sigui rebutjada. A tothom li fa mal d'una manera o de l'altra. Per tant, això dins un equip de feina on hi ha tanta gent vàlida, segurament molts estan aportant idees molt millors que les que jo havia pogut tenir mentre preparava el que seria la pel·lícula. Aquí hi ha un problema, per tant, s'ha de cercar un poc l'equilibri entre saber acceptar propostes noves i no abandonar el que seria la visió que has plantejat per la pel·lícula. Per tant, acaba sent tot un procés en el cas de gestionar diferents egos, i no vull emplear aquí la paraula des d'un punt de vista despectiu, acabes empleant o gestionant aquests diferents egos per aconseguir que la pel·lícula no acabi sent un cadàver exquisito. No? Aquesta cosa que fèiem de doblegar el paper en tres parts i que cada un pintés una part d'un personatge sense veure l'altre, no? Que després quan ho mostres, no? Que queda un monstre horrorós. No? Sí, jo... Bé, ara a continuació sí que ens centrem una mica, tot i que clar, ho farem des de la nostra pròpia perspectiva, sense molta distància, però ens centrarem en els elements que nosaltres creiem que ens defineixen com a creadors. No? Començaré jo, i jo diria, en primer lloc, clar, per escriure això, com dèiem abans, al principi de tot, de la xerrada, hem hagut de fer una feina d'anàlisi, no? D'introspecció, i potser fer-nos preguntes sobre el nostre propi procés creatiu. No? I jo, donant-li voltes, m'he donat que inicialment, fa uns anys, solia escriure sobre personatges masculins, sobretot. Mentre que darrerament, el que he escrit està protagonitzat per dones. M'he demanat per què, potser no hi ha d'haver una raó, però sí que he arribat a la conclusió que segurament, si com deia abans, el fet d'escriure, el fet d'entrar en aquest procés d'introspecció i després d'exhibició i de plasmació d'algo tan íntim, si d'alguna manera te reveles tant en allò que escrius, crec que la meva intenció quan elegia un protagonista masculí per encarnar algunes coses que jo segurament podia pensar o que podia dir o en les quals em podia sentir identificades, era una forma d'ocultar aquest alter ego. No? Jo crec que se nota quan un director escriu i deixa alguna cosa d'ell mateix, i a la millor s'ha d'escriure amb homos, pensava, bé, mira, així se dissimula una mica més i no me sent tan vulnerable, no? Quan algú llegeixi això. Ara m'estimula més, a mesura que me faig gran, escriure des de la meva experiència, que evidentment és des de la feminitat, no? És de, jo com a dona. I aquí també això me fa pensar que ens trobem en un moment històric en què això està especialment de sort del dia, perquè venim d'una època de moltes dècades i fins i tot segles en els quals a nivell literari la dona, els personatges femenins han estat tractats d'una manera sovint estereotipada o tòpica o superficial, quan no directament amb una dosi important de paròdia molt reduccionista. No? O sigui que això... tot i que és negatiu que venguem d'aquí, té un punt a favor per l'autor d'avui en dia, i és que té davant un ventall molt extens de possibilitats d'enfocar aquests personatges femenins des de la complexitat, que sovint encara no se'ls ha donat, tot i que se la mereixen. No? M'agrada fer-ho, i a més m'agrada poder portar-li aquests matisos que m'estimulen i a més que m'apareixen subjectes especialment fascinants a l'hora d'escriure. De totes formes, vull dir que no crec que sigui obligatori quan escrius xerrar de coses que has viscut, no? Sinó tots els llibres, tota la ficció serien en el fons autobiografies. No? Crec que d'alguna manera, per tant, tal com deia, una dona pot escriure evidentment posant-se a la pell d'un home des de l'òptica d'un personatge masculí i també viceversa, no? Perquè al cap i a la fi la ficció ha de servir per això, per viure altres vides i de fet, si els autors homes durant tant de segles han pogut escriure posant-se a la pell d'homes i dones, crec que la autèntica igualtat ha de servir perquè avui en dia les autores siguin creadores també totalment lliures en aquest sentit.
Sí que és cert que si aspires a contar històries una mica intimistes i amb personatges que estiguin ben definits i que siguin potents a nivell de personalitat, és interessant tenir un cert coneixement de causa, és a dir, no escriure sobre alguna cosa que desconeixes totalment, perquè si no serà més complicat com a mínim trobar aquesta versemblança que crec que és necessària perquè una obra funcioni en el lector. Un altre element que diria que defineix el que he escrit és que, a diferència d'en Jaume, jo no sol ubicar geogràficament les meves històries. És a dir, no hi ha una ciutat en concret, sovint el lloc on tenen lloc és el meu un cadàver exquisito de diferents racons, de llocs que conec i que em resulten familiars, però no existeixen les ciutats pròpiament, sinó que les històries podrien ser extrapolables a qualsevol altra regió, tot i que sempre dins el límit de la nostra cultura occidental, no? Que és el cap i la fissa que conec i, per tant, és dins la que me sent còmode creant. Per altra banda, escric generalment en català, puc escriure també en castellà, però sí que és cert que jo aspiro a ser una escriptora en llengua catalana i la raó és molt senzilla, el català és la meva llengua materna i, per tant, com va dir algú una vegada, és la llengua en la qual estim, pens, plor i somi, no? Per tant, m'agrada també escriure en aquesta llengua. Per altra banda, m'agrada també quan estigui a introduir referències pop, per dir-ho d'alguna manera, tant cinèfiles com literàries o intel·lectuals. És un tipus de referència que a mi com a lectora m'estimula i m'ha estimulat sempre trobar en obres d'altres. Supos que perquè me reafirmava que el meu, quan per exemple era adolescent i les llegia i les identificava, que el meu bagatge cultural s'anava fent més extens i més ric. I m'agrada que estiguin presents. Igual que també procur que sempre hi hagi una dosi d'humor i d'ironia a lo que escric, perquè són alguns dels meus atributs preferits, no? Les coses que més valora en altres persones, de fet, i m'agrada deixar entreveure aquest humor en els meus personatges, o si no també a la narració d'un narrador omniscient o bé en primera persona. Com deia al principi, com també queda clar a Woody and Woody, els diàlegs són dels elements que més m'estimulen i m'agrada sobretot quan aquella veu l'estic creant jo des de zero, creant un personatge que no existeix i havent d'escriure aquests diàlegs que vagin d'acord en el seu estatus, en el seu temperament, en les seves motivacions, bé, la seva manera de ser en definitiva, però també m'estimula quan és un cas com és de Woody and Woody, en què el repte és assumir o interioritzar la personalitat d'una altra persona i que per tant no has creat tu, no? Allà també hi ha un repte de crear aquesta versemblança, no? Tens com un deute cap en el personatge ja creat. Els diàlegs són imprescindibles perquè els personatges siguin ben construïts i els personatges per jo són l'element fonamental de qualsevol història, és el que em desperta més tendresa i crec que sense cap dubte és en els personatges potents i que ens han enamorat en els quals devem aquest sentiment d'orfandat que podem experimentar quan tancam un llibre que ens ha fascinat i que ens ha hipnotitzat durant un temps i crec que se deu en això, en aquest sentiment de pèrdua, de pensar que no tornarem a estar en contacte amb aquell personatge en qüestió durant molt de temps, o millor de manera definitiva. Jo crec que el denominador comú o els elements presents a sobre de qualsevol autor, crec que el seu és que els destaqui una altra persona, no? Però bé, mentre arriba aquest moment, supos que hauré de mirar d'aclarir-los jo. El tema és que a dia d'avui, en el cinema, i després d'un any i poc, d'un segle i poc d'història, ja s'ha comptat tot. Clar, això fa que a partir d'aquest moment, en lloc de voler seguir com un creador frustrat per la impossibilitat de trobar alguna cosa original que contar, he decidit d'alguna manera concentrar els esforços per contar les coses com a mínim d'una manera, si no original, com a mínim estimulant. No? Això jo me ve en el cap la idea de que existeixen dos tipus d'espectadors. No? Els espectadors, aquests que persegueixen o van al cine esperant veure un què i és que esperen veure un com. Hi ha els espectadors que van al cine intentant trobar un histori que creuen no haver vist mai. En canvi, n'hi ha d'altres que van al cine convençuts que la història segurament ja la coneixen, però com a mínim hi van
amb aquesta idea de que, com, amb aquesta esperança de que aquella història com a mínim sigui se que l'ha contada de manera que més l'ha fet disfrutar. No? Per tant, jo com a creador crec que està clar que m'he centrat més dins aquest segon grup també. No? En aquest sentit, durant aquest any de promoció de Woody and Woody, m'he vist moltes vegades la situació de que s'espera de jo que d'alguna manera tingui resposta a pràcticament tot, no? O com a mínim que tingui una opinió formada sobre tot el que ens envolta. Clar, jo honestament m'havia just intentar fer ben fet el que feien com per a damunt haver de tenir una opinió sobre tot el que ens envolta. Jo en això, bé, sense anar més enfora, vull dir, hi haurà gent que pel fet de que haguem guanyat un Goya haurà pensat que era ideal per venir aquí a fer una conferència sobre creativitat. No? Però, bromes a part, això fa que d'alguna manera, a dins les pel·lícules que he fet, hi hagi més preguntes que respostes. No? I crec que hi ha una relació directa en aquest fet. En qualsevol cas, el que et segur és que els personatges de les meves pel·lícules, i sempre en l'agradable excepció que suposa Woody and Woody, estan com d'alguna manera estan enmig d'un misteri que costa d'alguna manera saber d'on ve, i nosaltres com a espectadors seguim en aquests personatges a la recerca per entendre el misteri que no l'entenen, no l'entenia el personatge ni nosaltres. Però hi ha pel·lícules, hi ha maneres de contar les històries que farien que, per exemple, l'espectador sí que sabés més coses que no el personatge. En canvi, aquí sempre s'han fet les pel·lis, les petites pel·lis que ja han fet, estan totes basades en una estratègia de guió que és la focalització interna. No? Vol dir que nosaltres com a espectadors descobrim les coses a la vegada que els descobreixen els personatges. I això fa que creem un lligam d'intimitat o d'empatia amb aquests personatges, crec que més potent que el que el faríem si ho contassin d'una manera com a més clàssica. En qualsevol cas, xerrant de personatges, el que està clar és que m'agraden en general els personatges foscos o com a mínim qüestionables des d'un punt de vista moral i ètic. No? Això ajuda d'alguna manera a crear un conflicte a l'espectador o com a mínim a no deixar-lo indiferent. L'art en general, però cinema en concret, m'agrada perquè té un poc aquesta qualitat d'aconseguir que un autor pugui ser un pervertit, però ser considerat un artista. No? Sí, bé, jo crec que sobre aquest punt que desenvolupa en Jaume, des del meu punt de vista sí que sé que fins fa relativament poc potser sí que se mantenia vigent aquesta afirmació, però volia dir que a dia d'avui crec que la perillosa deriva que està adoptant aquest o cap a quan ens està conduint aquest excés de correcció política que s'està instal·lant en el nostre context social, està obligant a alguns creadors que efectivament fins fa poc sí que s'atrevien a ser provocadors o agosarats o fins i tot uns pervertits, no? A les seves obres, només les seves obres, ara hagin d'autocensurar-se molt sovint o d'autolimitar-se per por a ser jutjats des d'un punt de vista ètic i moral, però no per els seus actes com a individus, sinó per allò que han imaginat i plasmat a la seva obra, sigui de cine, sigui literària, sigui pictòrica, sigui on sigui. I això m'apareix que és delicat i és trist, no? Perquè crec que en el camp de l'art, sobretot, no només la teoria, sinó també la pràctica, s'hauria de respectar per damunt de tot aquesta llibertat creativa d'imaginació i d'expressió. No? La darrera de les característiques un poc, diguéssim, de la meva obra és, crec que és idiosincràsia mallorquina. Aquest fet no està allà tant per contar la història del moment que estem, sinó més bé
com a vehicle per emplear la veu i la manera de ser d'uns personatges. Això és una cosa que s'emplea sempre en la voluntat de contar històries universals. Però no per això, per exemple, he vist mai la necessitat de que aquestes històries haguessin d'estar, per exemple, en castellà. Val? Ho dic perquè m'agrada emplear la veu d'aquí. M'agrada pensar, no sóc capaç d'imaginar uns personatges que no xerren i pensen com jo. D'alguna manera, quan estic davant dels actors, sempre tinc com un excés d'atenció en el tema de si en algun moment, sigui per lo que sigui, se deixa d'emplear, per exemple, l'article salat. Això és una cosa que m'atreu moltíssim de la versemblança de lo que s'està proposant allà. Però els actors moltes vegades han hagut de passar per diferent format, sigui televisió o el que sigui, on se'ls ha obligat a emplear l'article literari. Per altra banda, estan molt acostumats nosaltres aquí a que la ficció sigui sempre amb un català estàndard o vista a través de TV3, i això fa que d'alguna manera quan a un actor li dius acció, posi un xip, o sigui, se posi a actuar, però com el que ha sentit de com s'emplea el català quan s'està actuant. No? I jo en aquest moment sempre dic, Teau, vaig cap a l'actor i li dic, què has dit? Val? I clar, ja m'ho diu diferent. Només a sentir secció quan s'agafa no, aquest xip. I jo li dic, com ho diries tu a la intimitat de casa teva? I diu, així. I jo dic, ara. Val? Per tant, és això, i per tant sí que sempre es veu que m'esforç en treballar la versemblança en aquest sentit. I ja per acabar, per anar tancant, un darrer bloc que hem dedicat a allò que seria la inspiració, no? O els detonants d'aquesta pulsió creativa que ens pot moure en Jaume i a jo crear. En relació a la inspiració, en el meu cas, jo me considero una gran observadora de la realitat. No? A mi m'agrada pensar que vaig per la vida i m'afit en les coses, i m'afit en les persones i en el que veig. I per tant, aquesta realitat que observ me du a especular sobre ella, a fer hipòtesis, a imaginar-me a vegades desenllaços alternatius o a pensar en motivació de persones que només observo un moment, no? I ja a lo millor m'estimulen a pensar en possibles contestes. Oh, honestament, de vegades li dic que deu ser esgotador estar dins el seu cap perquè no conec a ningú que se faci ni faci més preguntes que ella. Bé, el de fer més preguntes és perquè tothom sap que moltes persones estudien comunicació o periodisme per tenir un pretext, no? I en lloc d'anomenar excés de curiositat o xafarderia a el que tenim, ho podem passar a anomenar ja per sempre més de formació professional, no? I això és molt guai. Per altra banda, i xerrant també de comunicació, curiosament, les notícies que puc llegir en el diari, per exemple, escoltar a la ràdio, també m'estimulen molt, no? No tant per plasmar allò talment, perquè allò ja és la realitat, ja existeix, sinó per donar-li una volta i a vegades que doni peu a unes històries un poc més surrealistes o més originals. Perquè així com hi ha escriptors com, per exemple, Shakespeare o Unamuno, no? que tenen obres que pràcticament se podrien resumir sota un gran concepte universal o un sentiment, com podria ser l'enveja o l'amor o la traïció o l'ambició, no? La gelosia, en el meu cas m'estimulen més les premisses, no? Aquestes anècdotes que són tan atractives que me permeten ja imaginar tot un desenllaç que també ha d'estar alçada i ha de ser coherent amb aquest estímul inicial que jo he sentit. En canvi, per jo, el que és la moralina, això que de petit ens ensenyaven que havíem de tenir tots els contes, no m'atrau tant, no és necessari per jo, i de fet he de dir que fins i tot com a lectora me molesta a vegades, em fa un pot de nosa, veure en alguns llibres que és tan explícit i evident la tesi que ens vol transmetre l'autor. No? En el meu cas, no es bo de fer trobar alguna cosa que faci que jo pugui dedicar-hi mesos i anys a fer una sola cosa. No? En aquest sentit, diguéssim que sóc bastant selecte a l'hora d'elegir les idees que em motiven i les que no.
Jo crec que una bona analogia per entendre un poc com funciona això és el fet d'enamorar-se, no? Nosaltres sovint coneixem persones noves, però no ens enamorem de totes. De sobte, hi ha una d'aquestes persones que fa que no puguis deixar de pensar en ella. Per tant, jo com que sóc completament visual, per jo tot l'interès que hi ha darrere cine és imatge en moviment i penso sempre en imatges que m'agraden. Per tant, quan vaig pel carrer i tinc una idea en forma d'imatge, no sóc des que s'aturen, l'apunten i se posen a fer feina. Val? Jo la deixo passar. A mi no me preocupa, no tinc pressa. Per tant, si aquella imatge al cap d'un temps torna a abocar-se dins el meu cap, jo dic, això ja ha passat dues vegades, deu ser que igual t'interessa molt. I per tant, si aquella imatge no deixa de tocar les portes del meu cap, dic, aquí hi ha alguna cosa. Val? Per tant, el que faig a partir d'aquest punt és començar a demanar-me que envolta aquella imatge. I si no hi ha res, honestament, i aquí és un poc on la feina en Laura per jo esdevé imprescindible, jo li dic, Laura, aquesta imatge no deixa de picar en el meu cap, no? I d'alguna manera necessita un context per poder existir. I jo, a partir d'aquell moment, començo a fer pressió perquè hi capi d'alguna manera. No? En qualsevol cas, perquè us faci una idea, a Caragol Treu Banya el que hi havia era una imatge somiada d'una bústia americana, això ja és com a dir, aquí no n'hi ha, però bé, hi havia aquesta bústia americana que estava farcida de caragols que pasturaven aferrada a la bústia. I a partir d'aquí pues, se li va posar com un context perquè això pogués existir. A Chatbol Dimoix, tot i que la història principal sorgís d'un relat d'en Pere Palou, la necessitat de posar la màquina a moure-se perquè la pel·li existís ve un poc del lletrero lluminós del verd neon de cine Rivoli. Val? O sigui, les ganes de veure aquell sala Rivoli, no? Allò, a la pel·lícula. I finalment, a la futura Hostal Orion, l'únic que hi havia era un personatge que s'apropava lentament a les parets per escoltar i descobrir un poc el que hi havia darrere. En qualsevol cas, aquesta confluència que estava comentant ara entre el que i el com és on crec que les personalitats o les capacitats d'Anna Laura i jo millor se complementen. Però com que tot i que hem començat per aquí, ja hem dit que aquest no seria el tema d'aquesta conferència o d'aquesta xerrada, aturarem aquí la nostra intervenció i per tant sí que vos convidam a fer qualsevol pregunta o aportació que considereu oportuna. Evidentment, i ja només per acabar, volíem donar les gràcies a el Consell de Mallorca per haver-nos convidat a oferir aquesta xerrada avui i, a més, en el marc del Dia Mundial de la Creativitat i en el marc d'aquest cicle de xerrades al Consell i, naturalment, donar-vos les gràcies a tots vosaltres per haver vingut a escoltar-nos. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies per les vostres reflexions i a continuació, si hi ha alguna persona que vulgui fer alguna pregunta o algun comentari, doncs, ara és el moment. I si no, doncs en faré una jo. O sigui, algú vol intervenir? Vinga, tenim un guanyador. Gracias.
No, és curiós, perquè com tu dius, hi ha autors en els quals els costa just el contrari, no? Els costa aquesta macroestructura i en canvi es senten còmodes en aquest nivell de recrear petites escenes o petits moments. A mi personalment depèn una mica, depèn un poc de la història. En general sí que és cert que abans d'engegar qualsevol procés d'escriptura procuro tenir una mica un guió. I crec que d'alguna manera el que jo escric veu una mica de cine, no? Perquè és veritat que no puc evitar pensar algunes escenes molt bàsiques que han d'estar presents i com tu dius, un inici, un desenllaç i on vols arribar en el final. A mi jo em sent més còmoda, no és tant només en l'estructura de fet me cansa un poc, aquest esquelet inicial, me cansa una mica fer-lo, és necessari perquè has de saber cap on vas si no te perds, però a mi me passa un poc al revés, jo on me sent més còmode és ja poder desenvolupar en detall aquest tot el que hi ha enmig. Però sí que lo prioritari, la feina per jo que és més important i més intensa, és de crear molt bé i definir molt bé com d'aquests personatges, perquè són els que te permetran, penjo, que tot el que hi ha enmig surti de manera fluida. No? Ells hauran de fer front a tota aquesta trama que has dissenyat per ells, però perquè en aquesta trama facin front a tot el que se vagin trobant d'una manera que sigui realista, que sigui per tu versemblant, no? És important ja haver-los definit molt bé, mimar-los molt, que tinguin una personalitat que ja t'enamori, no? I que t'estimuli a acompanyar-los a tot aquest camí. O sigui que no sé si seria exactament igual que tu aquest procés, però en qualsevol cas crec que tens molt guanyat si el que se t'adona bé és fer l'esquelet, perquè de veres que crec que és més habitual que això costi molt. Crec que habitualment molts d'autors se perden en aquesta concreció i s'obliden de que tenen l'obligació de respectar l'estructura. Qui més? Té algun comentari? Una pregunta? Tenim micro, fins i tot. Si no, jo en faré una, que és una cosa que m'agradaria saber què n'opinau. Bé, sóc de l'opinió jo que les lleis de pressupost, els plans de subvencions i els processos administratius en general em dona la impressió que no quadren massa bé en el que és el procés creatiu o el fet artístic. No? A vegades no quadra bé. Aleshores, jo m'agradaria saber, segons la vostra opinió, pues, què proposaríeu per millorar el suport que poden donar les institucions públiques a molt de pics són les que pues, intenten donar una mà pues, perquè aquesta mà que donen se donés d'una millor manera, no? per la producció audiovisual, per la producció creativa. Home, jo crec que en aquest sentit, i centrant-me específicament en cine, el cine és car. Val? Vull dir, això és una cosa que a lo millor el que hauríem de tenir clar aquí, que no és tant una qüestió de clar, és que tu vols fer segon que, no, és que el més petit és que. Jo vull que, jo no sé si aquests números serveixen per algo o no, però el pressupost mitjà d'un curtmetratge professional a Espanya, i no xar d'animació, que són més cas, professional, són 24.000 euros. Val? A França, el mateix, 150.000 euros. Si ara poguessin Chatbot Dimoix i Hostal Orion tenen 7.500 euros de finançament. No sabem com competir quan sortim de Silla. Val? Perquè hi ha unes qüestions que sí que van lligades a qüestions de qualitat, que van lligades a lo cares que són les coses. No només els éssers humans, la capacitat que hi fan feina, l'il·luminació, qualsevol cosa que hi puguis aportar per fer un producte de qualitat. Si és bo o dolent, aquí ja no m'hi puc ficar, vale? Vull dir, ja no hi podem entrar, però per començar això. En general, les partides de finançament públic que han anat sortint pequen totes de lo mateix. No hi ha suficient dobbers, però això no és el problema allà on vaig, però després aquests pocs dobbers se volen repartir en tothom. És normal, jo ho entenc, val? Però no serveix a ningú després.
Fins i tot heu de saber que s'han donat ajudes tant des del Consell com a IB3 mateix, que quan han estat concedides, els autors d'aquelles pel·lícules les han rebutjat. I aquest dobbes ja no se tornen a repartir. Però els han rebutjat perquè no els hi serveix per aixecar un pla de finançament i poder anar a accedir a dalt en el Ministeri de Cultura on se li diu aquesta pel·lícula ve finançada i té tot el suport de les institucions d'aquí. Nosaltres no tenim més remei que anar allà en el vostre suport primer d'aquí. Si anem directament no faran cas. Val? Ells volen una producció professional i la producció professional implica que les institucions d'aquí diguin nosaltres ens hi apuntem i sobretot la televisió pública s'hi apunta. Quan hi ha aquestes dues coses és més bo de fer que ja aquella partida més grossa, que a nivell de pressupost és més gran que la que podreu accedir realment des d'aquí, és més bo de fer que vengui. Després una altra qüestió, i aquesta segurament serà més polèmica, i clar, a nosaltres no ens afecta el més mínim, perquè nosaltres fem feina en català perquè ho volem així. No és una qüestió pragmàtica, és una qüestió de que ens surt el projecte que el volem fer així. Hi ha una sèrie de qüestions, però, més enllà de la llengua, que és que la pel·lícula hagi de tenir un vincle, d'alguna manera, cultural o del patrimoni d'aquí. Aquí s'obre una qüestió bastant delicada, perquè Woody and Woody no diu res de Mallorca, però Woody and Woody segurament és la pel·lícula que s'ha fet a Mallorca enguany que més repercussió ha tingut de fora i més titulars ha fet de los mallorquines no sé què. Vale? Per tant, en realitat sí que és possible i sí que ens serveix com a per exportar la cultura a fora, no? Fins i tot un projecte que no tingui cap tipus de vincle a Mallorca més enllà que la llengua, més enllà del fet de que la llengua original de Woody and Woody és el català. Hi ha una altra cosa aquí que mai he tingut l'oportunitat de dir i no sé ben bé en aquí se li ha de dir, però hi ha uns, honestament, nosaltres com a creadors varen tenir un premi, honestament, molt generós, a Palma Activa, amb en Chatbol Dimoix. Val? Varen guanyar el millor curtmetratge en aquesta darrera edició, no a l'anterior. Però hi va haver una novetat enguany que ens va motivar a presentar-nos, que és que hi havia una categoria d'animació. I clar, nosaltres vam dir, nosaltres tenim un curt d'animació, podríem provar-ho. Quan nosaltres vàrem intentar enviar el nostre curtmetratge Woody and Woody en els premis de Palma Activa, nosaltres no vàrem poder ni presentar-lo, perquè un dels requisits era que aquell curtmetratge d'animació tingués escenaris de Palma. I clar, qui produeix animació? No hi ha tanta animació, no se produeix tanta. Qui produeix animació que damunt sigui com un mostrador de lo que es Palma amb animació. I clar, aquell premi, i ja ho sabíem nosaltres, va quedar desert. Per tant, moltes vegades hi ha esforços de part de les institucions que me sap greu, però no arriben a servir. Aquells 4.000 euros del premi, ara mateix no els té ningú, però tots els necessitàvem, perquè el curtmetratge ens ha costat més del que podíem pagar-lo. No? No sé si me n'he anat un poc massa. No, jo no sé si especialment masoquista, o sigui, faig aquestes preguntes precisament perquè crec que és a vosaltres, entre d'altres persones, que s'han de fer. No? De totes maneres, crec que és necessari que la gent sàpiga que tant Chatbol Dimoix com Woody and Woody com Hostal Orion tenen ajuda del Consell de Mallorca i no podem estar de veres més agraïts. No, vamos, t'asseguro que no venia d'aquí. O sigui, jo simplement crec que sempre hi ha un espai per millorar i en aquest sentit crec que hi ha molt d'espai per millorar. I aleshores sempre és interessant conèixer doncs, quines són les necessitats per intentar adaptar-se a elles i per intentar anar millorant. No? O sigui, que més que res era doncs, conèixer alguns detalls de quines són les mancances que molt de pics tenen les institucions a l'hora d'assistir a la creació, en aquest cas audiovisual, no? I a veure si d'aquest comentari se pot aprendre alguna cosa o se pot intentar modificar d'alguna manera la manera actual de fer les coses. No? No, jo confio honestament que entre tots ho millorarem.
Vinga, animau-vos. No teniu massa oportunitats per... Hola. Digo que no sé si voy a decir alguna tontería, porque soy completamente cero en el tema que estáis tocando, ¿no? Pero a mí me parece, en este último, esto que habéis hablado últimamente del dinero y todo eso, ¿no? Si iba a hacer un proyecto utilizando Woody Allen, no es una garantía de éxito, por ejemplo. A ver, no, a ver si menos me parece al vuestro trabajo. No, no, un momento. Es que el tema con Woody and Woody, mucha gente cuando empezó a moverse Woody and Woody dijo, hombre, claro, es que lo tenéis fácil, sale Woody Allen en el cartel. Ese mismo hecho ha hecho que ahora mismo cuando hablamos de Woody and Woody tengamos que agachar la cabeza. Woody and Woody no existiría si lo arrancáramos hoy. Hoy nadie financiaría un proyecto que se llame Woody and Woody, con dos Woody Allens a la vez, ¿vale? Entonces, lo que en principio es verdad que parecía garantía, al menos, de que algo existiera, de que se levantara, de que ya tuviera alguna campaña hecha, algún recorrido hecho para que la gente acceda a verlo, de repente se gira en nuestra contra. O sea que... De hecho, ha habido mucha gente que nos ha preguntado ¿y qué os planteáis iniciar una carrera hacia los Oscars? Y... ¿Para qué? Para que nos escupan cuando lleguemos. O sea, Woody Allen ahora precisamente no goza de una buena imagen ni reputación allí. Y como dice Jaume, lo hemos pensado muchas veces, ha sido agridulce el hecho de que este revuelo mediático nos haya cogido justo en la fase final de los Goya, justo cuando estábamos ya nominados. Pero hemos sido afortunados que no explotara justo antes de la nominación o incluso en el momento de iniciar todo este proceso. O sea, al final, garantías no hay. Y además, aunque uno cuente con un reclamo potente, eso no es tampoco, no nos garantiza que no necesitemos esos recursos para que aquello se llegue a materializar. Y más a llegar también donde ha llegado, ¿no? Llegar a los Goya, competir con todo lo que se hace en la península sin tener contactos allí, sin estar en las dos capitales un poco del cine que tenemos aquí, que sería Madrid o Barcelona, también implica una inversión de la que no hemos hablado, pero por ejemplo que se refiere solamente a comunicación, a dar a conocer aquello, porque hoy en día, como muchos sabrán, podemos tener una joya en un cajón, pero aquello tiene que conocerse, tiene que llegar a la gente para que sea consciente de su existencia y luego para que lo vote en los Goya en este caso. Bueno, muchas gracias. No, gracias a ti. Vinga, Maria. Tu tens micro. Hola. Sí, jo tinc una pregunta amb el camí pragmàtic. No? El pragmatisme t'incentiva amb més creativitat o arriba un moment que dius ja no puc més, estic esgotat i ja s'ha acabat de pragmatisme i de creativitat? No, sí, el pragmatisme és ideal, de fet. De fet, t'ajuda, és com una excusa per la falta de creativitat. Vull dir, és simplement que quan pensam en artistes, jo dic, bé, alerta, no hi fiqueu el director de cine al mig d'aquest sac, perquè... Té tantes coses a tenir en compte que la part creativa és de menys, no? Però és igual, és pragmatisme. Jo crec que en el que m'he trobat fins ara mai m'ha frenat. De fet, sovint he trobat coses inesperades que m'agraden molt més que el que... que el que estava previst. No sé si va un poc en aquesta línia, però Hostal Orion se va filmar un mes i cinc dies després de que mos donessin es Goya, no? I d'alguna manera la gent deia, clar, però ara ja vos hi poseu, i deia, si potser si esperau una mica més, aquest projecte podrà tenir com a més suport, ara que teniu com aquest segell de qualitat que us han posat i tal, no? D'alguna manera jo vaig dir, no, jo no vull aturar-ho, perquè Hostal Orion ha de ser així. No necessitem tot allò que podria venir. No necessitem aquell cartell en els quatre famosos que potser podrien venir i haguéssim aconseguit que fos una pel·li completament diferent i segurament no millor, no ho sé.
Crec que no he dit res del que esperaves. No? És que ho accepto com a part de la realitat del procés. Eh? Jo l'he comentat perquè sapiguéssim un poc tot el que hi ha, però no me preocupa. De fet, jo me sento orgullós de ser capaç de gestionar aquestes coses. No? Ho dic perquè, per cert, això no, crec que no ens hem volgut banyar nosaltres mateixos amb això i ningú ho està demanant, però sempre se xerra del talent i del talent i del talent. I jo dic, sí, que tu pots ser molt talentós i tu pots tenir les idees més brillants a l'hora de planificar una seqüència i que allò quedi excel·lent, però després sabràs gestionar tot aquell engranatge de rodatge que en el final s'assembla més estar dins l'exèrcit que una altra cosa. Vull dir, hi ha aquí unes coses que van més enllà de l'acte creatiu, en aquest cas. No? Ja està, ja m'he tornat a anar. Bé, si no hi ha més preguntes, crec que poden donar l'acte per conclòs. Jo volia finalitzar-ho repetint. Moltíssimes gràcies, Laura, Jaume, per les vostres reflexions, per la vostra presència aquí i vamos, per la vostra activitat, que ens ha donat alegries, ens ha donat vamos, molt de gaudir d'una pantalla i que espero que ens continuï donant. Vamos, nosaltres esperam amb ànsia, el manco. Molta gent està esperant amb ànsia a veure què passarà ara, no? A veure que si hi haurà una continuïtat i si hi haurà algun projecte més que puguem gaudir amb altres. I bé, també moltíssimes gràcies per la vostra assistència, per les vostres preguntes, per les persones que heu demanat. Volia recordar-vos que ara quan acabem estem tots convidats a un petit refrigeri que hi ha aquí de fora, i també vos volia convidar a assistir a la propera xerrada, que serà, si no record malament, dia 15 de maig, a la mateixa hora, és dimarts 15 de maig, i serà damunt un tema que crec que també és potent, és un tema que relaciona el periodisme i el poder, i estarà a càrrec del periodista Antoni Bassas. Estau convidades i convidats a venir aquí a escoltar i a participar en la propera xerrada. Moltíssimes gràcies a tothom i molt bé aquí de fora fent un vinet. Gràcies a vosaltres.